L'Ajuntament t'informa. Òscar, què busques? Et puc ajudar? No ho entenc. He entrat al web de l'Ajuntament de Barcelona i em fa l'efecte que se m'ha renovat la tauleta. No, el que és nou és el web barcelona.cat, que pel 20è aniversari s'ha redissenyat per oferir millor informació i servei. Però hi trobaré l'agenda, els tallers, els tràmits... Informació sobre activitats, els barris, treball, habitatge, compartir continguts... Tot el que necessitis sobre Barcelona ho tens al nou web. És perfecte, aquí és tot. I ara potser que celebrem els 20 anys, no? Per cert, tu quants anys tens? Hi ha preguntes que és millor no fer-les. Smart City significa pensar en les persones, impulsar Barcelona.